ja ets allà, no et vaig avisar. Et vas oblidar aquell mocador amb la teva olor. Quan arriba l'enyor, m'abriga dia i nit. És la part de tu que es queda amb mi mentre estàs lluny. Ja sé que la vida és així, i sé que tothom fa el seu camí. També sé que sempre hi ha canvis, però a vegades voldria que fossis aquí. La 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la. Boston, quina sort, s'omple dels acords. Sobretot el que busquen quan surten al carrer és referents, perquè no en troben. Perquè, clar, a la vida sempre tens 1.000 referents, 1.000 educadors, cada torn hi ha no sé quants educadors i quan surts t'has quedat sol. I no hi ha ningú que et digui per fer el passaport necessites l'empadronament. I clar, i es perden i si no troben aquest referent, diguéssim, es deixen abandonada, diguéssim, es paralitza la seva vida. Les encanta tenir un referent que hagi passat per una situació com la seva perquè veuen coses en tu que ells també poden arribar a ser. I això les encanta molt i et respecten molt. I les encanta. Clar, referent és bastant pesat, És una paraula que pesa. Jo sóc un que els escolta, que a través, suposo, de les accions i les sinergies que tinc amb ells, m'adjudicant un rol de Karim, me passa això, què faig, Karim, està passant això. Clar, intentes una mica entendre'ls i també perquè és important els còdics comunicatius. El fet de que parlem el mateix idioma no vol dir que ens entenem. Llavors, el fet de que jo mai he perdut el contacte, diguem, amb el meu país d'origen, que no és pas Banyoles, però sí és Marroc, Tetuan, encara parlo el mateix idioma, parlem el mateix dialecte, tenim el mateix còdig de comunicació, llavors ens entenem molt bé. Quan vaig venir, les noies em van rebre superbé, estaven supercontentes perquè, clar, sobretot el seu gran problema és l'idioma i quan van saber que vindria una... Bueno, ja es diuen educador perquè encara la integració social encara no ho entenc gaire, diuen que si hi ha un educador que parli el seu idioma que tenen una mica més de confiança i no sé, jo crec que d'una manera positiva sí que els hi ha afectat tant el pis d'aquí com el pis dels nois. També vaig anar al pis dels nois a Rosa i va ser igual. Es van posar supercontents de saber que venia una persona que parlés el seu idioma i sapigués la cultura. Un noi marroquí que ha migrat de la mateixa manera que jo, ha passat per el mateix que estic passant jo i ha arribat a un lloc que està molt bé i jo per què no, diuen, pensen a més, i jo per què no? A vegades ho vam comentar a l'aula. Ho vam comentar a l'aula i diuen que sí, tenen raó, que ells també poden arribar on estic jo i més encara, perquè hi ha nanos que són molt trampats. Voldria que fossis aquí. La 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 la, la la la. Boston, quina sort, s'omple dels acords, neixen de les mans, creixen inquiets, volen pel món. Saps que a mi m'arriben i els he volgut escriure per poder cantar-te aquesta mà. Dins del sistema pots ser referent per a aquests nanos, però clar, estàs inclòs dins d'uns marges i un marc on és molt difícil actuar. Llavors, per la meva experiència, quan vaig sortir del centre, tenia més relació, diguem, amb aquests nanos i més vincle. Sí que s'havia generat un vincle dins del sistema, diguem, però fora s'ha consolidat i fins i tot s'ha obert a altres nanos. El sistema els tracta com els tracta.
nanos menes, que arriben sols, podem posar-li el nom que vulguem, però estan allà, han de fer unes coses, hi ha moltes normes, llavors tu, si formes part del sistema, doncs has d'aplicar aquestes normes. Clar, des de fora és més fàcil actuar o ser referent. Des de dins jo crec que és molt difícil. Aquests joves necessiten reconeixement. Per dir-ho manera, són tractats com a menes i seran tractats com a menes tutelats i extutelats. Però hem oblidat que són persones, que tenen un projecte, que tenen expectatives. I treballar sobre els seus projectes i sobre les expectatives és l'única manera per fer-los volar. Si el sistema no té en compte les seves expectatives i els seus projectes, els està abocant al fracàs. Per mi els referents no han de ser els referents d'iguals, sinó han de fer referents de la societat. Però això vol dir un canvi de model. Per què? Perquè si el sistema col·loca els centres a les perifèries i els pobles que estan lluny dels centres urbans, aquests joves no tenen vida comunitària, estan molt aïllats i per tant només venen a la ciutat o venen als barris per fer un curs i tornar. Aprofitar d'un servei i beneficiar d'un servei i tornar al lloc de residència que està aïllat. I això no ajuda. Jo crec que ha d'haver un canvi de model. El tenir referents o no de territori ve vinculat amb tot com està muntat. Els centres on es posen normalment als afores, a llocs llunyans, perquè, tornem a lo d'abans, la societat ha d'acceptar aquesta realitat. Quan poses els centres a fora, aquests nanos, l'única relació que tenen amb el centre de la ciutat és de fer recados, una biblioteca, és de coses puntuals, llavors poden establir un punt de vida allà on tenen més wifi, diguem, en el cas de Girona, a l'estació, però el que és la resta de la ciutat no hi viuen, no saben on estan. I clar, com vols que tingui referent? No ho tindran mai. De fet, han de desaparèixer els centres, el que han d'existir són pisos, aquests pisos han d'estar vinculats a barris, aquests nanos s'han d'enxarxar en els barris on viuen, perquè és l'única manera perquè tinguin una vida normal, normalitzada i enxarxada, i aquí sí que podran tenir referents, potser trobaran el referent al centre cívic, a l'espai jove, al mercat, allà on sigui, trobaran referents que ells triaran.